Bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir a aquesta jornada. En primer lloc, voldria agrair la presència amb nosaltres en aquesta inauguració de la senyora Elena Pérez, que com saben és la secretària de la SEMPRAM, i no és casual que estigui aquest matí amb nosaltres, ja que les tres recerques que presentarem aquest matí formen part d'un projecte de recerca molt més ample que s'ha desenvolupat durant 2 anys i que en total són 9 recerques que aborden les qüestions i els temes que es presenten en l'àmbit de l'execució penal femenina. Aquest macroprojecte, que jo m'atreviria a dir que és el projecte d'estudi més gran que s'ha fet a l'Estat espanyol juntament amb una institució com la nostra, com el Departament de Justícia, és un projecte que va sorgir justament de la necessitat d'entendre quines són les problemàtiques de les dones preses a Catalunya, però no només una, diríem, voluntat descriptiva, sinó també una voluntat de dissenyar en el futur polítiques que siguin sensibles a aquestes necessitats de les dones preses, que millorin els drets de les dones en general i en particular de les dones en situació penitenciària. Per tant, és una recerca que s'inscriu dintre de la metodologia que en el Centre d'Estudis desenvolupem, que és la d'investigació-acció, és a dir, que les nostres investigacions puguin donar idees i puguin transformar i millorar el servei a la ciutadania que s'ofereix des de l'àmbit de l'administració de justícia. És, per tant, un projecte, diríem, molt gran que no s'acaba avui amb aquesta presentació d'aquestes 9 recerques, sinó que tindran al futur desenvolupaments a partir dels estudis que s'han fet i, a més, podem, diríem, segurament continuarem desenvolupant altres estudis per aprofundir en algunes d'aquestes qüestions. Com dic, les 9 recerques que s'han fet i les 3 en particular que es presenten avui no esgoten totes les problemàtiques de les dones preses, n'hi ha moltes més problemàtiques, però jo crec que sí que s'han escollit alguns temes que són essencials sobre els que cal reflexionar. Concretament avui presentem 3 recerques molt importants pel nostre àmbit penitenciari, com són el tema de la salut i de les toxicodependències de les dones, el tema del règim sancionador que s'aplica a les dones en els centres penitenciaris i tota la problemàtica dels suïcidis en presons. Són, per tant, temes on ens cal reflexió, debat i, sobretot, ens cal intervenir per mantenir, diríem, la garantia dels drets a les dones que estan preses. També voldria agrair, que després tindrem, però ja m'adalanto, la participació en la clausura d'aquestes jornades de la secretària general del departament, la senyora Maria Teresa Casado, i amb això jo crec que el departament vol assenyalar la importància capdavantal que té aquest tema pel Departament de Justícia en aquests moments. Crec que la secretària segurament ens parlarà sobre això. I no és, diríem, jo crec que no és casual. De vegades ens pensem que portem molt de temps reflexionant sobre les qüestions, però no portem tant de temps. Només voldria recordar que en l'any 2011 Nacions Unides va promoure les famoses regles de Bangkok. O sigui, fa no res, fa 13 anys. És a dir, per primer cop Nacions Unides posava l'atenció sobre el tema que el tractament penitenciari de les dones té particularitats que estan atrevessades per les desigualtats que patim totes les dones i que també, òbviament, s'emporten a la presó, de vegades s'amplifiquen, de vegades no, però que, a més, requereixen tenir en compte aquestes situacions de desigualtat en el tractament penitenciari. Per tant, diríem, ens pot semblar que portem molt de temps parlant d'aquest tema, però no portem tant de temps. És veritat que Catalunya s'ha destacat perquè tenim molts grups de recerca que des dels anys 80-90 han fet treballs magnífics sobre dones preses i, per tant, moltes de les investigadores i altres que no han participat doncs són referents internacionals en la recerca sobre gènere i execució penal. Per tant, la jornada també és una invitació pel públic que coneix aquesta temàtica, però també pel públic que no la coneix, d'entrar-se en un tema que, com dic, és molt ric. Tenim a la sala inscrites presencialment 70 persones i en el streaming, en online, tenim 250 persones. Jo crec que això també mostra l'interès pel nostre departament, perquè tenim molts professionals que s'han inscrit, però també l'interès per la ciutadania i la sensibilitat cap a aquest tema.
I ja només per acabar, volia dir que per nosaltres, com a centre d'estudis, incloure la perspectiva de gènere en l'estudi en l'àmbit penitenciari no és només una obligació legal, perquè les nostres lleis ens indiquen que hem de transversalitzar la perspectiva de gènere en les polítiques públiques, sinó que també és una obligació epistemològica. El coneixement que construïm sobre el món de manera imprescindible en el segle XXI ha d'incloure aquestes necessitats de les dones, les particulars discriminacions que patim les dones, i tot això ho ha de fer des d'una perspectiva, com veurem al llarg del matí, també interseccional. Per tant, crec que, diríem, començar a iniciar, perquè com dic, no és un final, aquesta presentació d'aquestes recerques amb una conclusió que marqui, diríem, d'una forma molt clara que hem de, diríem, iniciar aquesta nova epistemologia, aquesta nova manera de conèixer el món i en particular les presons de dones, és ja per mi una conclusió inicial molt important. I ja per últim, volia agrair, com he dit abans, és un treball en el que han participat persones del Departament de Justícia de diverses àrees, i volia doncs, agrair molt especialment tot el treball que s'ha fet de seguiment. Tenim aquí la senyora Gemma Torres, el senyor Xavier Camps, però també a l'àrea d'execució penal, que va iniciar els treballs a l'Observatori, que en l'últim any ha coordinat les recerques, especialment el senyor Alejandro Sánchez Sicilia, que el tenim allà darrere. Moltes gràcies, Alejandro, per tot el treball que has fet també de coordinació amb les investigadores. I res més. Les deixo ara amb la presentació de la secretària, la senyora Elena Pérez. Moltes gràcies. Doncs, bon dia. Moltes gràcies, com sempre, Encarna, per fer-nos present a l'hora de... Bon dia. Sí, ara se sent, ho sento. Que moltes gràcies, com sempre, Encarna, per invitar-nos a la presentació d'aquesta jornada. Sempre s'agrada compartir moltes temàtiques que teniu molt present en les vostres investigacions, però aquesta és una ocasió especial per el que té a veure en l'aprofundiment de les polítiques adreçades a la igualtat d'oportunitats i a la no discriminació de gènere per totes les dones, incloses, òbviament, les persones que estan privades de llibertat. Moltes gràcies també per la col·laboració de les diverses entitats, autoritats acadèmiques, centres penitenciaris, secretaria, centre d'estudis també, en la realització d'aquestes tres investigacions que es presenten avui i en la resta d'investigacions que es presentaran, de les quals de totes elles m'he pogut llegir un informe resum del resultat de totes. I la veritat és que ha estat un plaer testar que hi ha un grup de persones del centre d'estudi, del món acadèmic, etcètera, etcètera, que té una veritable preocupació per l'aplicació de polítiques de gènere a la població privada de llibertat. Aquestes tres investigacions que es presenten, el sistema disciplinari i resolució... la resolució, com era? Resolució alternativa de conflictes, salut mental i drogodependències i perspectiva de gènere en la prevenció i postvenció dels suïcidis, són tres eixos que són molt importants a l'hora de concebir la intervenció en els centres penitenciaris. La necessitat de dotar d'una visió de gènere a la resolució de conflictes, el personal que ha treballat anys als centres penitenciaris sabem que la resolució de conflictes en l'àrea de dones permet una resolució que no és exclusiva de dones, però que sí que es pot mantenir amb un major grau d'incidència pel que fa a aquest tipus de població interna. El tema de la prevenció i postvenció dels suïcidis és un tema que està ara que hem de concretar molt més en vinculació amb d'altres investigacions en relació amb el que és la identificació de factors de risc de suïcidi en la població femenina. Això és un pas que hem de donar per tenir una categorització de possibles factors de risc que s'ajuden a la detecció i a la intervenció en dones empresonades que puguin tenir aquest risc. I, òbviament, tota la qüestió relativa a la salut mental i drogodependències a les dones requereix també un enfocament que tingui en compte el que és la especificació
de la dona. Com ja també ha dit la directora, aquestes investigacions i aquelles que estan per presentar seran el fonament i seran tingudes molt en compte a l'hora d'aplicar a nivell pràctic dos principis i dos compromisos que per part de la Secretaria General, com ha dit Encarna, la senyora Maite Casado, i jo mateixa, com a secretària de Mesures Penals, un doble compromís en matèria de lo que és la intervenció a les dones en els centres penitenciaris. El primer és analitzar al llarg de l'any 25 i erradicar la discriminació de gènere per tal de garantir la igualtat d'oportunitats a les dones empresonades. Ara mateix, el Centre Penitenciari de Dones de Barcelona, que està aquí la seva directora, gràcies per venir, és un centre molt especialitzat en les dones, és un centre també obert d'homes, però té una part de dones privades de llibertat i tinc constància de l'enfocament acurat que es fa des d'aquest centre penitenciari en tenir en compte les peculiaritats de les dones a l'hora d'estar en un centre penitenciari. Però hi ha algunes unitats, per exemple, el Briansú té un mòdul que també està aquí el director, també n'agraeixo molt la seva presència en aquestes jornades, té un mòdul de dones que, òbviament, i a tota llum, requereix una reformulació profunda. I també he tingut l'ocasió de visitar el mòdul de dones de la presó de Puig de les Basses, que també requereix una reformulació profunda en la forma d'estar de la dona al centre penitenciari. Amb la qual cosa, per part d'aquesta secretaria, s'analitzarà i s'intentarà erradicar sense grans enunciats, però amb eficàcia, totes aquelles fonts que suposin una discriminació de gènere i que estan repercutint, evidentment, en la falta d'igualtat d'oportunitats de les dones als centres penitenciaris. En concret, s'analitzaran totes aquelles activitats de caràcter formatiu, de caràcter educatiu, de formació professional, del lliure, per intentar que, i del treball efectiu, per intentar que les dones als centres penitenciaris tinguin les mateixes oportunitats que tenen els homes empresonats. Igualment, tot el que té a veure amb l'ocupació de destinacions als centres penitenciaris, el seu caràcter retribuït en peu d'igualtat amb els homes que estan en les mateixes circumstàncies. Igualment, s'analitzaran totes les polítiques de tractament i d'intervenció en perspectiva de gènere adreçada a la població interna femenina i les seves possibilitats efectives d'apropar-se a la progressivitat dins de lo que és l'entorn penitenciari i lo que és l'apropament al medi obert i a la llibertat condicional. Aquest és el primer compromís que volem assumir. No serà fàcil perquè algunes d'aquestes unitats i mòduls no tenen la mateixa dimensió espaial ni la mateixa dimensió de medis que tenen alguns mòduls d'homes, però a l'àrea de serveis penitenciaris hauran de posar imaginació i fer de los itineraris dins dels centres penitenciaris un tema molt més fluid que permeti que hi hagi una igualtat d'oportunitats, a combinació d'horaris, etcètera, etcètera. Aquest és el primer compromís que assolim i el segon és intentar reformular la normativa interna dels centres penitenciaris dins dels límits que ens deixa la regulació legal. Tothom sap que l'entramat de drets i deures de la població interna de l'administració penitenciària és un àmbit que està hiperregulat, però dins dels límits que es permeti la normativa intentarem adaptar la normativa interna, i quan dic normativa interna me refereixo a la regulació de totes les facetes de la vida a presó, des de les comunicacions, a les visites, a la relació interfamiliar, als horaris, al règim disciplinari, al règim sancionador, etcètera, etcètera, tenim en compte l'aportació de la perspectiva de gènere. Aquest és un tema molt qualitatiu, resulta més complicat tècnicament aportar una perspectiva de gènere a lo que és la reformulació de les normatives internes que no analitzar únicament la igualtat d'oportunitats en relació amb l'accés a tota la conurbació d'activitats de rehabilitació que es porten a terme en els centres penitenciaris. No volia terminar sense dir que aquest fons que treballarem aquest any 25 i que començarem a aplicar en relació amb garantir la igualtat d'oportunitats a les dones empresonades i també de reformular la normativa de caràcter intern,
servirà també com a base per el que seria traçar el pla funcional i l'enfocament que ha de tenir el nou centre penitenciari de dones de Barcelona, la construcció del qual està prevista pel final de l'any 26. El que es determini com a experiències exitoses, tant de la presó de dones de Barcelona, vella, decrèpita, però llena de vida, com de la reformulació del, centre, del mòdul de dones de Briançú, que no puc concretar més per un tema de polítiques i d'expectatives, però que ho farem aquest any. I el tema de pus de les bases serviran com a fonament per repensar el que ha de ser el pla funcional de la presó de dones, sense obviar temes punters que, haurien de, que no haurien de ser punters, com són les unitats mixtes o les unitats de convivència, la forma de fer les comunicacions amb les famílies, etc. etc. En la qual, amb il·lusió, acompanyats de totes i de tots, emprenerem aquest any 2025 aquesta andadura d'intentar lluitar per la igualtat d'oportunitats i per l'adaptació del règim penitenciari a la dona amb tota la nostra força i amb tota la nostra il·lusió. I aquestes tres investigacions i totes aquelles que es puguin presentar segurament formaran també un fons acadèmic i reflexiu que s'ajudarà a definir les nostres polítiques penitenciàries en relació amb la dona. Moltes gràcies. Thank you.